Ets allà on l'espurna s'encén, cridant a les parets. Darwinisme social, capitalisme brutal, tot és a l'ordre del dia d'un sistema que fa mal. Una gestió moral, el govern no val ni un ral. Europa és d'Amèrica, ensorrem el capital. Des de dalt, mentides homicides, tothom vol prendre mides, desconfiança habitual, democràcia fatal, la fal·làcia més real, només mana la butxaca. Ensorrem el capital. Com valores el rebrot enguany i la proposta que estem fent des de l'organització, Arran? Hòstia, doncs, primer que estic molt content, m'agrada molt perquè mai havia pogut gaudir d'aquesta experiència i, hòstia, em veig que és un lloc que em sento acollit, sento que és com el megàfon que projecta la meva veu i, hòstia, un ambient de lluita però també festiu i una bona combinació. Ho valoro molt positivament i suposa un salt qualitativament parlant i quantitativament parlant pel jovent revolucionari dels països catalans. Bé, jo penso que és un salt qualitatiu, en tant que hi ha més gent, la gent de l'organització s'ha implicat, etc. Ja feia dies que us volia escriure i avui ho faig des del desert. Aquesta nit ha sigut llarga i l'he passat... Bueno, està molt ben organitzat el rebrot aquest any, tècnicament és molt millor, hi ha militància molt jove i això és engrescador. Ha sigut una experiència molt gran, a més jo he tocat el rebrot, soc el saxofonista de Rasca i ha sigut una experiència molt gran. Crec que és molt important,